Aquest projecte de Terrassa no s'entendria sense el Pla Estratègic del 2019-2020, en el qual va haver una ferma aposta per diversificar amb els 3 pilars de Federació Farmacèutica, per un cantó la distribució, per l'altre la formació i per l'altre la innovació en generar valor a l'oficina de farmàcia. I l'aposta va ser com transformar un magatzem industrial, un magatzem de distribució, en un laboratori farmacèutic. El projecte FedePharma és un projecte de transformació. En fase de concurs tots recordem aquella frase del David de dir-nos que heu d'aconseguir l'efecte uau, que la gent es fixi en aquest edifici. Ens trobem just al davant de l'autopista, per tant, s'ha de veure aquest edifici. Estem en un polígon industrial, era un edifici més dels que ja existia, i la nostra intervenció havia d'intentar donar resposta a 3 mirades. Per un costat, la mirada territorial, l'escala territorial, per un altre costat, la mirada urbana, tot i estar en un polígon industrial, hem de donar-li la volta als polígons i que tinguin una altra imatge, i per un altre costat, l'escala humana. Aquesta transformació consta de dos grans paquets. Un és tota aquesta transformació a l'interior de les oficines, la nova seu corporativa, i després també hi ha tota la part de producció farmacèutica, totes les sales blanques que formen part d'aquest segon altre gran paquet per l'empresa GCN. En les diferents façanes, a través d'una intervenció i una inversió gradual, perquè, evidentment, en un edifici de 12.000 metres quadrats i amb tot el perímetre construït, no podíem intervenir en tot el perímetre. I, per tant, el que vam fer va ser identificar els elements més importants. Per un costat, la façana metropolitana, la façana sud, per un altre costat, la façana urbana, la façana nord, amb diferents materials i amb diferents intensitats d'actuació, amb diferents intensitats d'inversió, per altra banda, per intentar arribar al límit màxim que ens havia proposat el nostre client. Hay una importancia en la elección de los materiales para responder a lo que FedePharma quería, que por un lado era dar respuesta a valores tecnológicos y valores de sostenibilidad. Por ejemplo, la madera, a la hora que la persona, el usuario, se acerca al edificio, lo tenemos en la fachada norte y temas de textura, olores, escala, responden a este valor de la parte sostenible de FedePharma. Otro de los valores importantes desde la fase de concurso era la tecnología. Una industria farmacéutica tiene que exponer estos valores. El metal responde a este valor de tecnología y lo colocamos tanto en fachada sur como en fachada norte. L'encàrrec original comença amb el concurs en la fase de projecte i arquitectura i des d'aquell moment, amb Aquidos com a adjudicatari, es treballa de manera completament conjunta i alineada tant en el desenvolupament de projectes per adequar-nos a les diferents llicències com a la part de coordinació d'obra i seguiment d'aquesta. Aquesta execució d'obra ha comportat que, fruit d'aquesta alineació, s'hagin gestionat pràcticament 3 obres a la vegada, amb 3 contractistes principals, amb pics de més de 100 treballadors, amb la conseqüència i èxit d'encaixar en el pressupost del client, així com en la planificació temporal. L'obra va començar des d'un bon principi amb un equip individual, perquè la idea era anar passejant l'obra per fases, però degut a diferents timings en la concessió de les llicències, ha aconseguit que tota l'obra es compactés tota junta. Resultat final i repte superat. En un any, amb una inversió superior als 3,5 milions d'euros, hem aconseguit complir amb els plazos tant de termini com amb el pressupost requerits pel client. Uno de los retos más importantes de trabajar en un edificio industrial que se transforma en oficinas es la luz natural. Al tener que colocar oficinas, la luz natural es una limitación en una planta muy profunda, donde no hay luz más que en el perímetro, en la fachada. Es cuando nace la idea de un atrio, donde baña de luz natural las estancias alrededor. I per últim, en aquesta línia de la transparència i de l'experiència d'usuari, l'edifici et permet des del seu accés pràcticament veure la cadena de producció en funcionament, a través de diferents capes transparents, que primer tens l'accés, després tens l'atri, després tens el museu i finalment tens tota la zona de producció. Per tant, és un edifici de grans dimensions, distribuït tot en planta, de manera horitzontal, però amb una visibilitat gairebé del conjunt des de qualsevol lloc de l'edifici. Els resultats del projecte jo destacaria 2. Per un cantó, la capacitat que es va donar de donar 2 espais, 2 cares des del punt de vista exterior de l'edifici. Per un cantó, la part de l'entrada, una entrada que permet transmetre un espai natural, un espai d'innovació, un espai
amable i després de la part de darrere l'espai que permet donar aquesta visibilitat amb el que és tot el pas d'autopista, que era un dels reptes que teníem.